2022, malgrat tots els malgrats, el 2022 ha estat un any de recuperació de drets. Malgrat, fins i tot, no, que grans economistes i d'altres doncs, anunciessin doncs, que aquest 2022 primer tindríem una recessió econòmica abans de l'estiu, després, com que no la van encertar, van dir que aquesta vindria a la tardor i tampoc no l'han encertat. I, per tant, malgrat tota aquesta situació, hi ha un bon comportament del mercat de treball. Evidentment, segurament, si no hi hagués hagut doncs, la guerra d'Ucrània i, sobretot, doncs, l'impacte en la crisi energètica i la crisi d'inflació, segurament estaríem davant d'uns molts bons resultats d'aquest 2022. Per tant, també, evidentment, queda tapat aquesta millora de drets doncs, per la situació i l'impacte de la crisi energètica i de la crisi de la inflació. Podríem dir que aquest 2022 doncs, són dues cares d'una mateixa moneda. Per una cara, doncs, la recuperació de drets, la recuperació de drets doncs, a partir doncs, de la reforma laboral, no? Un dels anys històrics en contractació indefinida. L'altra cara, que és la cara dolenta, doncs, evidentment, la pèrdua de poder adquisitiu per part dels treballadors i treballadores i, per tant, que el conflicte salarial segueix present i viu. Perquè al mateix temps és cert doncs, que hem recuperat drets, però amb la crisi, sobretot de la inflació, doncs, hem perdut capacitat de comprar i hi ha moltes famílies doncs, que tenen dificultats per arribar a final de mes. És un any que també, a part doncs, que s'ha centrat molt a l'acord que vam fer doncs, de la reforma laboral, però també cal recordar que també vam fer un altre element important, que va ser el salari mínim interprofessional a 1.000 euros. Per tant, tindre ja un salari mínim adequat a una realitat més propera a la realitat, tot i que si adaptem el salari mínim a Catalunya fent la mitjana, doncs ens aproximaríem, segons l'informe de la Generalitat, a 1.300 hauria de ser el salari mínim i estem, evidentment, en el procés de mobilització intentant arribar a acord amb el govern de l'Estat doncs, perquè a nivell estatal pugui estar al voltant dels 1.100. Però recordar que es va aconseguir el salari mínim a 1.000 euros. Una reivindicació que es va iniciar a l'UGT de Catalunya allà allà el 2006, quan el salari mínim era de 500 i escaig euros. Per tant, el creixement salarial és molt important, evidentment que ha arribat molt més tard del que voldríem, però s'ha aconseguit. Per tant, cal recordar. A l'exemple de l'acord de reforma laboral i del salari mínim, també és l'exemple de dir que la mobilització segueix sent una eina vàlida per recuperar drets. Vam recuperar part dels drets retallats a partir del 2010 amb les reformes laborals o el salari mínim a 1.000 euros. Igual que d'altres, que ja seria això del 2021, que vam revertir la reforma del PP en pensions. Ha estat un any de mobilització i ha estat un any de conquesta. També un altre exemple molt evident, que la mobilització serveix i és útil. Ens deien que les empreses no podien pujar salaris per l'increment dels costos energètics, per l'increment de les matèries primeres, per la inflació, i resulta que això no era cert. No és que les empreses no poguessin pujar els salaris, sinó que no volien pujar els salaris. Pràcticament totes les vagues que hem fet del setembre cap aquí, de convenis col·lectius, a referència als increments salarials, no s'ha acabat realitzant la vaga perquè els dies abans hi ha hagut acord amb increments salarials i amb revisions salarials d'una manera o altra, i un cop signat l'acord i allò, les empreses han pagat aquests increments salarials. Per tant, no és que no es puguin pujar els salaris, sinó és que les empreses, les patronals, no volen pujar els salaris. I per tant, també un missatge molt clar que el 2023 doncs, seguirà sent un any de mobilització, perquè la mobilització serveix. I serveix també perquè hem guanyat nous drets amb la reforma laboral, en negociació col·lectiva i en convenis col·lectius. Es va tornar a situar a la situació anterior de l'ultractivitat i la vigència del conveni de sector per damunt del d'empresa. Això es va recuperar també amb l'acord de reforma laboral. Abans hi havia el xantatge empresarial de si no firmes un acord, el conveni cau.
això es va acabar. Per tant, aquest també és un element detonant d'un impacte indirecte o directe de la reforma laboral amb la vigència del conveni de sector, perquè ara ja no es poden inventar un conveni d'empresa o fer entrar una empresa amb multiserveis amb uns costos salarials més baixos a l'empresa. Per tant, el de sector torna a tindre el paper determinant en marcar el salari i al mateix temps no es pot fer el xantatge de l'ultraactivitat que el conveni decau. Per tant, és un efecte positiu també de recuperació de drets de la reforma laboral. Evidentment, la reforma laboral, l'aspecte que tenim doncs, més treballat i més visual és el de la contractació. La xifra de que aquest any un 41% dels contractes que s'han fet és indefinits no existeix en els històrics. Si es busquen els històrics del mercat de treball en contractació indefinida, mai s'havia arribat a aquesta situació. En alguns anys, de finals dels 90, principis del 2000, havíem tingut alguns creixements al voltant del 20% quan hi havia els processos que es bonificava la contractació indefinida, però la que es deixava de bonificar es tornava enrere. I ara s'està consolidant, evidentment haurem d'anar veient l'evolució en els propers anys, però mai s'havia tingut la xifra de més d'un 40% de la contractació indefinida més a més. És molta gent per primer cop ha tingut un contracte indefinit, molta gent fixa, fins i tot el mantra aquell de que suposarien acomiadaments perquè molts contractes d'obra i servei doncs, acabarien sent acomiadaments, no és cert. Pràcticament hi ha hagut una conversió dels obres i serveis cap a contractació indefinida. I aquest té un altre efecte molt important amb la crisi de la inflació i energètica. Hem gestionat aquesta crisi energètica amb la gent en una situació indefinida. Quin és el primer indicador quan les empreses van justes o comencen a tenir por? No renoven els contractes temporals. I especialment aquells de més curta durada. Com que hi ha hagut un procés de més contractació indefinida, aquest ha provocat que un dels efectes primers, sobretot en el nostre mercat de treball, perquè en altres mercats europeus això no passava tant, perquè tenien molta més estabilitat en el mercat de treball, aquesta situació no ha passat. Per tant, està donant una eina, evidentment que hi ha altres eines, doncs, com l'ERTO, que l'ERTO doncs, s'ha consolidat en llei, ja no és acord, si recordem en el Covid, estàvem en la situació aquella de si es renovava els ERTOs, si agafen tots els sectors, si no tots els sectors, si el comptador zero, totes aquestes qüestions que eren fruit de la negociació i de la pressió, ara, a l'estar per llei, també en l'acord de reforma laboral, ens ha donat millor eines per gestionar aquesta part de la crisi d'inflació. Per tant, les eines de la reforma laboral en el primer any ja estan donant bons resultats. Nosaltres, que som part implicada en l'acord, volem que l'acord es compleixi, que es compleixi bé i que, evidentment, i que aquells aspectes doncs, que potser no puguin anar bé, doncs, com a mínim ara, en una primera instància, es pugui fer un seguiment. I, per tant, jo crec que l'administració, doncs, i especialment doncs, l'administració de treball, inspecció de treball, hem de fer seguiment del fix discontinu. I nosaltres, perquè com que el temps passa i passa ràpid i les notícies desapareixen i de les coses bones doncs hi ha tendència a no parlar-ne, doncs reivindicar el paper que ha tingut la reforma laboral, a part una reforma laboral que és l'altre escenari, que és la millor resolució dels conflictes en diàleg i negociació, un acord govern, patronal i sindicat. Jo crec que aquest és el camí. Per això demanar doncs, a la COE i al conjunt de patronals que hem d'arribar a un acord salarial per aquest 2023, ja que no l'hem arribat ara. És molt important que el conjunt de treballadors i treballadors tinguin un increment salarial mínim i que després sector a sector i empresa a empresa puguem gestionar l'aplicació de les clàusules de revisió salarial. Ja ho tindríem que haver tingut. S'ha demostrat, com us deia, en els processos de mobilització i de vagues que és possible que el cost d'assumir l'increment salarial, les empreses el poden assumir, però és que a part té una reversió en el conjunt de l'economia, perquè aquests increments salarials van al consum, no van a cap paradís fiscal, com poden anar alguns dels beneficis empresarials a les seves comptes de resultats. Per tant, reverteixen el conjunt de l'economia, per tant, hi ha d'haver un increment. Perquè
s'ha especulat amb els preus durant aquest any? Perquè la pregunta és, per què fa un any el gasoil estava a 1,3, hem arribat a 2 i alguna cosa, no? Ara estava a 1,5, què ha passat? Ha canviat alguna cosa? No ha canviat res. Per tant, s'ha especulat. Així ho podem traslladar als preus de l'energia. I així també en les matèries primeres. I per això és important el creixement salarial, però al mateix temps també un missatge que hem anat situant, és important el control de preus. El control de preus en l'energia, els carburants i aquelles matèries primeres o aquells productes d'alimentació bàsics és el camí. És el camí, com ja s'ha situat en algun altre moment, de dir, si en aquests moments els tipus d'interès no estiguessin controlats pel Banc Central Europeu, no estaríem amb els tipus d'interès que tenim, que és cert que han crescut, però cal recordar crisis com les dels anys 90 que vam arribar a tipus d'interès del 20%, del 15-20%. Què vol dir? Que si li dones barra lliure a la banca, especula amb el tipus d'interès. Si la banca té el tipus d'interès fixat, no especula, o especula menys. Doncs això ho hem de traslladar a energia i carburants. A l'acord europeu, per allò de la tarifa, no?, hispànica amb el gas, ha demostrat que un mig control de preus, no?, perquè no és total, té, sostingut en mesos, té un efecte. Els altres problemes de baixar preus via fiscalitat o via, com hem perdut ara, el dels carburants, té que quan desapareix, doncs el preu puja. Per tant, el millor és que hi hagin, topalls. No? I per tant, els governs, millor que les coses costin menys, però a vegades baixar impostos o baixar IVA, doncs és pa per avui i fan per demà, fiscalment parlant, perquè vol dir que recauda menys. Per tant, estem davant d'una situació d'un any, doncs, com us deia, que hem recuperat drets, però que tenim el tema salarial pendent, tenim l'amenaça permanent de la situació econòmica, no? Fa 2 dies el Fons Monetari Internacional tornava a situar, doncs, que Europa entraria en mig recessió, al final l'encertaran, no? De tantes vegades dir-ho, però jo crec que si no hi ha certeses, que en aquests moments tampoc ens les diuen quines són, jo crec que és de mala fe o és intentar provocar una nova recessió per no sé quins interessos hi puguin haver, quan és un moment en què la sortida del Covid ha tornat una recuperació econòmica, un dinamisme de l'economia, i en aquests moments a Catalunya és possible que d'aquí un trimestre o mig any puguem estar en una situació diferent, però jo torno a dir el mateix que deia abans de l'estiu, després de l'estiu. De moment no hi ha cap indicador que faci veure aquesta situació de recessió. El que haurien de fer és menys discursos i més polítiques de reactivació econòmica i més polítiques d'ajut, especialment doncs, aquells sectors que estan passant més dificultats. Afrontar de manera seriosa el debat del clima i el debat del clima plantejant doncs, aquells processos doncs, que hi hagin d'haver de reconversió d'activitat industrial que pugui vindre provocada per les situacions climàtiques o d'altres i, per tant, fer debats seriosos més que anunciar crisis mundials. Per tant, estem davant d'un 2023 a on seguirem plantejant l'acord salarial o el conflicte amb les patronals. Elles escullen si volen acord salarial o volen conflicte. El millor seria tornar a les meses de negociació i fer l'acord estatal a nivell salarial. Estem en el procés de negociació també aquest 2023, doncs que esperem que hi pugui haver un acord de pensions i un acord de pensions doncs, que sigui equilibrat i que en cap cas vagi en detriment de les pensions de la gent que en aquests moments està cobrant la pensió i sobretot de la gent que en un futur s'hagi de jubilar. Per tant, esperem poder arribar en aquest acord. Esperem que aquest 2023 tinguem pressupostos de la Generalitat.
Nosaltres ja vam fer la nostra part de responsabilitat, amb un acord que no havia passat altres anys, d'aspectes parcials del pressupost de la Generalitat amb patronal i sindicats. No havia passat abans, perquè abans la Generalitat no havia volgut negociar partides de pressupostos. Per tant, de la crisi de govern doncs, que vam tenir al setembre, una de les parts positives és que hi ha més diàleg social i que s'ha pogut arribar doncs, aspectes importants d'acord en l'àmbit de l'indicador de la renda de suficiència, en l'àmbit de la formació professional, en garantir que allò acordat en el Pacte Nacional per la Indústria estigui a pressupostos, situar també la formació professional com un element també clau, però també els hem de dir a govern i grups parlamentaris doncs, que estan en negociació que potser haurien de canviar de calculadora, que partin la calculadora electoral tàctica i agafin la calculadora dels pressupostos i dels drets socials. Si canvien de calculadora, govern i grups parlamentaris arribaran a acord segur. Jo crec que és el que han de fer. No poden retardar més aquesta situació. I, per tant, esperem doncs, que aquest 2023 si continuïn la línia del 22 de grans acords i si no hi ha grans acords, hi haurà grans mobilitzacions. Perquè està demostrat doncs, que segueix sent el camí.